Bon vespre, és divendres 7 de juliol, tret de sortida a la campanya electoral de les eleccions generals que se celebraran el pròxim diumenge 23 de juliol. Tot plegat entre retrets entre els blocs de l'esquerra i la dreta i amb una lluita aferrissada des de Catalunya per aplegar el vot del país. A Sabadell, les formacions locals van participar de l'inici de la campanya. Després de les municipals, ara els ciutadans hauran de decidir qui vol que els representi al Congrés dels Diputats. El govern espanyol i la Generalitat han signat l'acord que fixa el protocol per construir la Ronda Nord. El govern espanyol també ha rubricat l'acord per destinar 914 milions d'euros a infraestructures a Catalunya. Fons del Ministeri han apuntat que el següent pas és establir els convenis per dur a terme les corresponents obres i han situat la tardor com el possible horitzó. Els Mossos d'Esquadra han detingut un conductor de 22 anys per atropellar intencionadament dos homes a Cerdanyola del Vallès el passat 9 d'abril. Els nois sortien d'una discoteca i caminaven quan un vehicle els va embestir i va provocar que un d'ells acabés a l'hospital. Els Mossos van esbrinar que la mateixa nit el conductor va agredir el noi donant-li un cop de cap. L'home ha passat a disposició judicial. I avui també us aproparem les darreres novetats que arriben als cinemes. S'estrena El Zorro, la història real d'un soldat de la Segona Guerra Mundial que estableix una relació especial amb una guineu. Des de França també arriba L'origen del mal, on una jove troba el pare perdut i entra en una família rica plena de sospites i mentides. Per la seva banda, Vesper ens portarà un futur distòpic on un adolescent lluita per sobreviure. Aquest divendres ha arrencat oficialment la campanya electoral de les eleccions generals que se celebraran el pròxim diumenge 23 de juliol. Tot plegat entre retrets a banda i banda i amb una lluita des de Catalunya per aplegar el vot. El Partit Socialista ha arrencat la campanya de les generals advertint del retrocés social que pot suposar un govern de la dreta. Hemos retrocedido en el debate público 20 años. Feijóo y Abascal son el túnel del tiempo. 10 años de retroceso en derechos de los trabajadores y de los pensionistas. 20 años en derechos LGTBI. 40 años en derechos de las mujeres. Y 80 años en censura a la cultura en nuestro país. El líder del PP, Alberto Núñez Feijóo, ha reivindicat des de Castelldefels que vol ser el president de tots els espanyols i també de tots els catalans i ha fet referència a les declaracions de l'expresident Carles Puigdemont sobre la proposta que li hauria fet el PSOE d'indultar-lo si tornava i passava un temps a la presó. Sánchez prometió a los ciudadanos traer a Puigdemont y juzgarlo. Y ahora resulta que Puigdemont nos descubre que lo que le prometió es indultarlo. Entre juzgarlo e indultarlo, vuelve otra vez la mentira sanchista a las calles de Cataluña y a las calles de España. Santiago Abascal ha obert la campanya llançant un missatge directe al Partit Popular i instant Feijóo a sumar per aconseguir formar un govern alternatiu. El líder de Vox, però, també ha criticat el candidat popular. Pero es que resulta que el señor Feijóo ha dicho estos días que él, si no es la lista más votada, no va a gobernar. Entonces, imaginaos que los socialistas ganan por un escaño. Este señor renuncia a gobernar, este señor abandona a los españoles. Bueno, pues yo quiero decir que nosotros no. Si hay un solo escaño más en una mayoría alternativa para echar al socialismo, nosotros vamos a intentar construir esa alternativa. Per la seva banda, la candidata de Sumar, Yolanda Díaz, ha demanat anar a votar en massa el 23J contra la coalició de l'odi per garantir, diu, un govern progressista a l'Estat. Porque o que tenemos enfrente es una coalición de odio. O que tenemos enfrente son os ultras no goberno que pisotean os dereitos das mulleres, das persoas LGTBI, pero mirade, tamén dos traballadores e traballadoras do noso país. A Catalunya, Esquerra Republicana adverteix que una victòria del PSOE a les eleccions espanyoles seria una humiliació nacional. Els republicans demanen donar força a l'independentisme català. La clau no és donar-li força al PSOE perquè suposadament freni el que té a la seva dreta, perquè si pot, pactarà amb el que té a la seva dreta. La clau és donar-li força a l'independentisme català i basc, és a dir, a Esquerra Republicana i a H. Bildu per obligar el PSOE a pactar amb el que té a la seva esquerra. Junts per Catalunya planteja els comicis com un plebiscit sobre l'estratègia a Madrid. Així ho ha assegurat la seva candidata al Congrés, Míriam Nogueras, que ha demanat el vot contraposant-se a Esquerra Republicana. Som els únics en condicions d'afirmar que cap vot custodiat per nosaltres, cap vot custodiat per Junts, es regalarà.
i menys regalarà un vot a canvi de res i menys regalarà un vot per seguir maltractant-nos com ha estat fent el govern espanyol, governi qui governi. La CUP ha donat el tret de sortida de la campanya del 23 de juliol carregant contra les males polítiques dels socialistes i ha lamentat la deriva de la candidata de Sumar, Yolanda Díaz. Yolanda Díaz en el seu moment ja va expressar que el seu era un projecte estatal que deixava enrere particularitats autonòmiques i avui definitivament enterra l'autodeterminació, que era una de les banderes que havia tingut Podem quan s'havia presentat com una impugnació del règim del 78. El candidat del PDeCAT, Espai CiU, Ramon Muntanyola, ha obert la campanya reivindicant Convergència i Unió i la política de la puta i la Ramoneta. És bastant millor aquella política que deien de la puta i la Ramoneta, i em perdonareu l'expressió, però ben popular i ben coneguda, que el procés o la política del no-res. Perquè estem davant de la política del no-res. No hi ha res. A Sabadell, les formacions locals van engegar la campanya amb la tradicional penjada de cartells. Després de les municipals, ara els ciutadans hauran de decidir qui vol que els representi a Madrid. Els socialistes de Sabadell han engegat la campanya aquest dijous a la seva seu electoral. Endavant és el lema per als comicis del 23 de juliol que el sabadellenc Paco Aranda, número 6 per Barcelona, considera claus perquè s'ha d'escollir, diu, entre avançar o retrocedir. Si vulguem tenir un govern de progrés com el que he tingut fins ara, amb Pedro Sánchez al capdavant, o tenir un govern d'ultradreta i dreta amb Feijó i Abascal i vicepresident. Mireu, a mi no m'han d'explicar, jo ho he vist. He vist el PP votant en contra de la reforma laboral, he vist el PP votant en contra de pujar les pensions, jo hi era ja. A mi no m'han d'explicar com és el PP. La dreta sempre està en contra de tots els avenços socials i de progrés. Per això, aquest 23 de juliol ens juguem avançar o retrocedir. Defensa Catalunya és el lema d'Esquerra Republicana, que en paraules de Gabriel Fernández també recalca la importància d'aquestes eleccions. Esquerra, que ha escoltat el missatge, és avui la millor garantia, no només per als independentistes, sinó per a tots aquells que defensen el dret a decidir, el dret a l'autodeterminació, per poder formar aquest front democràtic que parlava el president Aragonès a Madrid. La CUP es presenta al Congrés per plantar cara a la dreta, però diuen també al PSOE. Estem en un moment de retrocés, estem en un moment de reflux i estem en un moment de desmobilització. Aquesta seria la primera. La segona és que, a diferència de fa 10-15 anys, els vents que venen no venen per l'esquerra, venen per la dreta i, per tant, venen vents conservadors en una dinàmica que és en clau catalana, que és en clau d'estat, però que també és en clau internacional. I davant d'això toca fer el que hem fet sempre, però amb més força que mai, que és ser-hi. Junts per Catalunya ha donat el tret de sortida amb la presència de l'exconsellera Lourdes Ciuró, el regidor Lluís Matas i Miquel Aguilar, candidat de Junts al Congrés, que ha fet una crida a la participació. El primer missatge és tenim de votar tots. El projecte de Junts per Catalunya de cara al Congrés és molt il·lusionant. A part de tots els temes que comentava la Lourdes, tenim temes de sanitat molt importants, tenim temes dirigits a la gent gran, una població que és més del 21% dels 60 o més, vol dir que tenim de treballar, treballarem molt. Sumar en Comú Podem ha repetit el Mercat Central com a punt d'inici de la campanya d'unes eleccions on asseguren s'ha d'escollir entre drets o dretes. Aquestes eleccions nosaltres diem que hem de triar entre drets i dretes. Sabem que si la candidatura de Sumar en Comú Podem està forta, tindrem un govern progressista a Espanya. Això és bo pels treballadors i les treballadores, això és bo pels interessos de Catalunya, això és bo per l'Espanya plurinacional i també per l'Espanya progressista. I en canvi, si guanyen les dretes, tindrem els retrocessos que ja estem veient que s'estan instal·lant en determinats ajuntaments, en determinades comunitats autònomes. El Partit Popular i Vox no han celebrat l'inici de la campanya electoral. Un dels aspectes de les campanyes és el que fa referència als cartells electorals de les diferents formacions polítiques que hi concorren. Com són, què hi diuen i quina funció tenen en l'entorn digital d'avui dia? Ho ha explicat a la xarxa la professora de Comunicació Política de la Universitat Rovira i Virgili, Arantxa Capdevila. Importants i determinants no crec, no? Bàsicament per tres raons. La primera, jo crec que tenen una funció simbòlica molt important. La pegada de cartells és l'element que inicia la campanya electoral, no? Per tant, diríem que el cartell fa campanya, no? Quan veiem cartells pel carrer, ja, sabem, no?, que comencem i també recorda la gent que estem en campanya. La segona... Exacte. I la segona és una qüestió que té a veure amb que de les poques...
estratègies comunicatives, dels pocs elements comunicatius que arriben a una gran quantitat de gent. Està pels carrers, no? I tothom veiem aquests cartells, fins i tot aquells que no són del partit de la nostra preferència. I això és important perquè cada vegada, no, amb l'entorn digital, fem campanyes més bombolla. Al final només t'acabes exposant els missatges del teu partit, en les teves, no, amb les teves comunitats. Els cartells et permeten veure tot el panorama general, no? I això jo crec que és important. I això té a veure amb la tercera i última, que és l'estratègia. És un element de condensació comunicativa de l'estratègia. Amb una imatge, amb un eslògan, d'alguna manera intenten els partits concentrar, no, tot el seu missatge. I a més, com és un element que veu molta gent, també això condiciona la manera en què es transmet aquest missatge més general. Amb la campanya electoral en marxa sorgeixen qüestions com ara quants electors estan cridats a les urnes, quants diputats i senadors catalans es trien i quines són les dates clau d'aquests comicis. Us ho expliquem tot plegat. El 23 de juliol se celebren les 16es eleccions a les Corts Generals, és a dir, al Congrés i al Senat, per configurar la 25a legislatura espanyola. Estan cridats a les urnes 5,7 milions de catalans, dels més de 37 milions de ciutadans que podran votar en aquests comicis. Mentre al Congrés es vota un partit polític i s'escull la papereta de color blanc de la formació corresponent, al Senat es vota la persona i es tria d'un a tres candidats dels diferents partits en una única papereta de color sèpia. A Catalunya, dividida en quatre circumscripcions electorals, s'escullen 48 diputats i diputades i 16 senadors i senadores. Pel que fa al calendari, la campanya electoral que ha començat avui acabarà divendres 21 de juliol. L'endemà, 22 de juliol, serà la jornada de reflexió i diumenge 23 tindran lloc els comicis. Del 28 al 31 de juliol tindrà lloc l'escrutini final amb els vots que provenen de l'estranger i fins al 17 d'agost no es constituiran les Corts Generals. Serà aquell dia, doncs, quan prenguin possessió els 350 diputats i diputades i 208 senadors i senadores. Del 22 al 25 d'agost, el rei durà a terme la ronda de consultes amb els partits per encarregar la investidura del president del govern, que no es calcula abans de finals d'agost o a principis de setembre. La ministra de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, Raquel Sánchez, ha signat avui l'acord que es fixa al protocol per a la construcció de la Ronda Nord. El govern espanyol també ha rubricat l'acord per destinar 914 milions d'euros en infraestructures a Catalunya. Fons del Ministeri han apuntat que el següent pas és establir els convenis per dur a terme les corresponents obres i han de situar la tardor com un possible escenari. En paral·lel també estem treballant, no?, per avançar en els convenis, el que passa que materialment no ens dona temps, no?, a subscriure els convenis, però el fet de signar els protocols no vol dir que no estiguem treballant ja, no?, i preparant l'expedient per a partir del 23 de juliol, bueno, ho continuem fent ara, però també a partir del 23 de juliol poder continuar amb aquests tràmits administratius. Per nosaltres és important que aquests 900 milions d'euros en infraestructures del país, que inclouen la millora de la Nacional 260 al Pirineu, que incorporen una millora de tot el que són els accessos i la mobilitat en l'àmbit de la P7, que incorporen millores en l'àmbit del transport públic o que incorporen també la pacificació de la Nacional 2 al Maresme, entre d'altres, doncs es tirin endavant. I nosaltres complim els compromisos. Aquesta és la nostra norma. Tenim, doncs, ja a punt per signar el que són els compromisos en aquest àmbit, també els que es deriven de l'acord de pressupostos del Parlament de Catalunya i, per tant, un cop firmats, totes les parts han de fer la seva feina. Els Mossos d'Esquadra han detingut un conductor de 22 anys per atropellar intencionadament dos homes a Cerdanyola del Vallès. Els fets van succeir la matinada del 9 d'abril, quan tres joves sortien d'una discoteca del municipi. Els nois caminaven per la zona del carrer Bosch Tancat quan de sobte un vehicle es va embestir i va provocar que un d'ells acabés rodolant per sobre del capó. El conductor no va reduir la velocitat i no es va aturar per socórrer les víctimes. El noi, que va patir lesions greus i va haver de ser traslladat a un hospital, va explicar a la policia que la mateixa nit, a la sortida de la discoteca, un noi el va agredir donant-li un cop de cap. Els Mossos van esbrinar que es tractava del mateix conductor que ha passat a disposició judicial.
I un estudi ha mostrat l'impacte dels banys de bosc en la salut emocional de les persones. En la recerca hi han participat diversos investigadors de l'atenció primària de l'Hospital Partaulí i del grup d'investigació en estrès i salut de la Universitat Autònoma de Barcelona. Els resultats de l'estudi han demostrat que les passejades entre els arbres redueixen l'estrès, l'ansietat i l'afectivitat negativa i augmenten la plena consciència dels pensaments, les emocions i les sensacions corporals. Investigadors de l'atenció primària del Parc Taulí i del grup d'investigació en estrès i salut de la Universitat Autònoma de Barcelona, conjuntament amb tècnics del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ubac, han presentat els resultats preliminars d'un estudi emmarcat en el projecte NAT, Teràpies d'Activitat a la Natura, sobre l'efecte dels banys de bosc en la salut emocional de persones amb símptomes d'ansietat i depressió. L'estudi es va dur a terme entre febrer i juny amb un grup de 46 persones d'entre 18 i 75 anys amb símptomes lleus d'ansietat o depressió. La intervenció va consistir en dues sessions de pràctica guiada de banys de bosc amb meditacions guiades i caminades en silenci amb consciència plena entre els arbres en una ruta circular de 4 quilòmetres i 2 hores de durada. Els participants van haver d'emplenar formularis d'avaluació abans i després de cada sessió. Els resultats preliminars mostren un impacte immediat del bany de bosc amb una reducció de l'estrès, l'ansietat i l'afectivitat negativa i un augment de la plena consciència dels pensaments, emocions i sensacions corporals. Aquestes experiències pilot s'emmarquen en el disseny del futur Pla Estratègic de Salut, Benestar i Natura de la Gerència de Serveis d'Espais Naturals. Els beneficis dels banys de bosc s'han estudiat principalment en països asiàtics i ara s'està fent una recerca per avaluar si són també generalitzables a altres regions europees. I ara us parlem d'un projecte sabadellenc molt interessant. Es tracta de l'escola Artaneu, que va obrir les seves portes a Sabadell fa aproximadament un any i mig. Des d'aleshores s'ha convertit en un espai actiu i creatiu per a infants i joves amb necessitats especials. Fan servir diferents tipus d'art per ajudar els seus usuaris a nivell social, emocional i educatiu. La idea és inspirar-los per aconseguir integrar-los. Fa uns dies els vam visitar des de Televisió Sabadell Vallès per conèixer més a fons la seva tasca i us l'apropem amb el següent reportatge. L'Artaneu fa servir l'art i les seves expressions per generar un canvi en el desenvolupament integral de les persones. Des de fa aproximadament un any i mig treballen aquí a Sabadell amb joves i infants amb necessitats especials. Una de les impulsores d'aquest projecte és l'Anna Fernández. Què tal, Anna? Bona tarda. Hola, bona tarda. Bé, primer de tot, explica'ns tu mateixa com va sorgir la idea de crear l'Artaneu. És una necessitat no coberta, que en diem, i és que quan tens un nano amb una discapacitat, la que sigui un TDA, un FIL, que en diem funcionament intel·lectual límit, costa molt de trobar un lloc on fer extraescolars artístiques on es tingui en compte aquestes capacitats diferents de les persones, no? I llavors d'aquí va sortir la idea de que aquests nanos també tenen els seus sentiments, a més els hi va superbé totes aquestes activitats artístiques, ja sigui per expressar emocions, per comunicar-se, per relacionar-se, que són potser els seus punts dèbils més importants. I fa relativament poc, hem dit un any i mig aproximadament, que esteu aquí a Sabadell, us va costar molt que la gent us conegués o com va ser una mica la història? La veritat és que no és fàcil moure's amb famílies amb aquest col·lectiu. Primer perquè no hi ha, és el que et deia, no hi és aquest servei, llavors estàs com engegant una cosa nova que no existia, perquè de centres de lleure això, sí que en tenim, i per nanos molt afectats també, però aquest target que tenim nosaltres són nanos d'alt funcionament, però que tenen algunes mancances, doncs costa, i realment no està sent tan fàcil com ens pensàvem que seria. Avui, per exemple, esteu fent un taller amb la Laura Adame, però feu cada setmana, si no m'equivoco, un taller diferent. Bàsicament tenim quatre activitats troncals, que són la música, la dansa, el teatre i les arts plàstiques, que fem setmanalment, i llavors hi ha els divendres, que fem tallers inclusius. Aquests tallers estan oberts a tothom i anem combinant les diferents arts. Doncs com cada setmana aquí a l'Artaneu fan un taller relacionat amb l'art, com no podia ser d'una altra manera, i avui és el torn de la Laura Adame, que és educadora social. Què tal, Laura? Bona tarda. Hola, bona tarda. En què consistirà el taller que veurem a continuació? Doncs avui el taller es basa en treballar l'estimulació cognitiva mitjançant les arts. Jo en el meu cas avui faré algunes dinàmiques relacionades amb la dansa i el teatre, i amb aquestes activitats doncs, es potencia la memòria, la percepció, el raonament i l'atenció. Com va sorgir la idea de que contactessin amb tu des d'aquí de l'Artaneu? Com va ser aquell moment i per què vas decidir doncs, col·laborar amb ells? Artaneu és una associació que cal
és molt important poder treballar mitjançant les arts i que hi hagi algú que cregui en això, és molt important. Al final és desenvolupament personal i benestar, tant emocional, social, físic, vull dir, al final és, crec que són millorar aquestes capacitats i la veritat és que s'ho passen molt bé, no? Que tenen aquest moment també de gaudir. Bé, Laura, doncs moltíssimes gràcies i sobretot gràcies per fer aquest tipus de feina i ajuda. Gràcies a vosaltres. Adéu! I com cada divendres, la cartellera es renova. Ha arribat als cinemes El Zorro, la història real d'un soldat de la Segona Guerra Mundial que estableix una relació especial amb una guineu. Des de França arriba L'origen del mal. Una jove troba el pare perdut i entra en una família rica plena de sospites i mentides. Finalment, Vesper ens portarà a un futur distòpic on un adolescent lluita per sobreviure. Papá, ¿tienes miedo a la muerte? No. Yo sí. Morir no es para tanto. Cada hoja es como una persona. El Zorro és la història real de Franz Streiberg, el besavi del director del film. Era missatger en motocicleta de l'exèrcit austríac i va ser reclutat per la Wehrmacht després de l'annexió nazi d'Àustria. A començament de la Segona Guerra Mundial, en Franz es va trobar amb un cadell de guineu malferit que el va acompanyar durant la guerra. No dejaré que te pase nada, te lo prometo. És el Serge? Sí. O sigui que tu ets l'Stephen? Sí. A L'origen del mal, una jove modesta troba una família estranya. Un pare desconegut i molt ric, la seva dona capritxosa, la filla empresària ambiciosa, una altra d'adolescent molt rebel i una serventa inquietant. Algú menteix i entre sospites i mentides s'instal·la el misteri i el mal s'estén. Però ajudeu-me, carai! Es pot saber per què li teniu tanta mania? Sí que t'has après bé la lliçó. No et creuràs el que he trobat. Què és? Llavors. Una nena de 13 anys que viu en un futur distòpic després del col·lapse de l'ecosistema de la Terra és Vesper. Lluita per sobreviure alhora que es fa càrrec d'un pare paralitzat quan coneix una dona misteriosa amb un secret que obliga la Vesper a utilitzar el seu enginy, la seva força i les seves habilitats per biohackejar per lluitar per la possibilitat d'un futur. Vesper, tu pots canviar-ho tot. I avui hem tingut un dia una mica inestable, però calorós. El nostre company Lluís Mi Pérez ens ofereix ara la previsió del temps de cara al cap de setmana. Platja, piscina, riu, llac, embassament, aire condicionat, ventilador, ombra. Fidels amics, els propers dies. Hola, què tal? I és que la calor serà la protagonista. S'intensifica aquesta calor, amb vista demà una mica més que avui, i més xafogó també, diumenge una mica més que demà, i ja veurem la setmana vinent, perquè encara tindrà ganes de fer més pujada i amb una bona pendent doncs, aquesta temperatura. I el que podem donar gairebé per acabat són els episodis de tempesta com els que encara avui han tingut lloc en algunes comarques, sobretot les de Ponent. Aquestes tempestes que aquesta tarda i vespre han entrat des de l'Aragó i que a hores d'ara doncs, estan afectant encara algunes comarques de Lleida. Compte, perquè fins a la mitjanit encara plourà amb ganes, però tot això serà història. I també algunes gotellades de fang que hem tingut al llarg d'aquesta tarda, sobretot arran de mar, al prelitoral, comarques de Tarragona, pluges de fang doncs, que també marxaran en vista aquesta propera nit i sobretot demà. Mireu un cel ple de sols, amb alguns núvols prims, aquí i allà, esquitxant el sol, poca cosa. Al matí algun núvol una mica més gruixut a la Costa Brava, però no seran núvols que deixin pluja. I, com dèiem, més calor. Demà ja al prelitoral, per exemple a Girona, a Granollers, 34 graus de màxima, 33 a Falset. Ja cap a la Catalunya central, 35-36, Sallent, al Bages, o per exemple a Balaguer, a Lleida, terra ferma, 38 graus, a l'ombra. Un altre dia explicarem doncs, com es mesura la temperatura correcta. I una mica de vent, que anirà estant entre gregal i xaloc, un vent feble més aviat. Diumenge, aquest vent continuarà sent més aviat feble, dèbil, 20-30 km per hora, no refrescarà, i tindrem alguns núvols enganxats a la costa, núvols estones una mica més gruixuts al matí, però seran prims a la seva majoria, i també tindrem algun núvolot a la tarda per decorar el cel i poca cosa més al Pirineu, sense tempestes. Faran més calor diumenge a les valls del Pirineu i també a la Catalunya central, a Sallent, per exemple, 38 graus diumenge, o a Ripoll,
35, per tant, dia de buscar l'ombra. I la setmana vinent aquesta temperatura elevada que es mostra o ens la contempla aquest model, és el model europeu, és un dels que tenim aquí com a referència. Doncs mireu, de cares a dimarts, aquesta és l'anomalia de temperatura a 1.500 metres. Aquest color vermell són més de 10 graus d'anomalia. Per tant, què vol dir això? Que si el juliol fa calor, la setmana que ve podem tenir 10 graus més del que toca. Per tant, ja ens podem calçar. Doncs ja ens podem preparar per la setmana vinent. De moment és tot, nosaltres tornem dilluns amb tota l'actualitat. Moltes gràcies per acompanyar-nos i que passin molt bona nit i molt bon cap de setmana. El BCC va començar a funcionar l'any 2004 i està a punt de complir la majoria d'edat. Va iniciar-se amb la idea de ser un consorci petit que acollís un superordinador per donar servei a investigadors i realment s'ha convertit en el centre de supercomputació més gran d'Europa. Ara acollirà el Mare Nostrum 5, que permetrà fer un gran salt en la investigació. És la primera màquina que serà propietat d'una gran empresa europea, formada per la Comissió Europea i els Estats membres. Jo diria que el benefici per la nostra ciutat i pel seu entorn, jo crec que hi ha una part de posicionament, és a dir, que una de les grans màquines europees estigui a Barcelona i amb un centre de supercomputació que es diu Barcelona Supercomputing Center, evidentment a nivell d'imatge de marca és molt important. Però jo també crec que el gran benefici és a nivell de talent. Nosaltres cada any incorporem al nostre centre al voltant d'unes 200 persones, moltes de les quals venen d'altres països i moltes de les quals quan acaben els projectes que venen a fer es queden a la nostra ciutat. La nova màquina tindrà una capacitat de computació 23 vegades superior a la del Mare Nostrum 4. El salt del Mare Nostrum 4 al Mare Nostrum 5 ens permetrà atacar problemes que fins ara no podíem, per exemple, la intel·ligència artificial. Poso un exemple fàcil que està molt de moda actualment. Tots sabem que OpenAI té algun sistema o Microsoft té algun sistema que funciona bé en anglès, que no funciona tan bé en altres idiomes. El que nosaltres aspirem per encàrrec dels nostres governs és a crear una cosa similar que funcionarà tan bé com en anglès, en català i castellà. Això amb la màquina actual no seria possible fer-ho, ens quedaríem molt curts de capacitat computacional. Amb el nou Mare Nostrum 5 podrem fer aquest salt i podrem produir aquests sistemes intel·ligents de llenguatge que permetran idealment que el català i el castellà estiguin igual de presents que l'anglès. Per l'ecosistema local de Catalunya i per al conjunt d'Espanya, el Mare Nostrum 5 té també importància estratègica per impulsar la recerca científica i la innovació en empreses. Des del 2016 al BCC s'han creat 11 spin-offs i aportant solucions en diferents àmbits, des de ciències de la vida, temes molt més de computació o amb temes de mobilitat, etc. Per tant, doncs hi ha molta capacitat de creació de solucions i equips doncs, que acaben tenint aquesta iniciativa a nivell personal per començar una aventura empresarial. El BCC, una instal·lació que amb l'arribada d'aquest nou superordinador serà encara més un dels punts mundials de la innovació i la recerca científica.